Hola, bona tarda. Se'm sent bé, si parlo des d'aquesta distància, sí. Bueno, primer de tot, moltíssimes gràcies a tothom per ser avui aquí, també que hi ha més gent seguint-ho online. Donar-vos això, la benvinguda a tothom i donar moltíssimes gràcies també a l'Institut d'Humanitats per permetre'ns organitzar aquest curs. Avui, per desgràcia, no han pogut venir a presentar-lo amb mi la Berta Gómez i la Marta Delate, que l'estan seguint online, però les tindreu aquí en els propers dies. I bé, no insistiré gaire en la presentació del curs perquè ja teniu una mica el programa i ja heu pogut consultar una mica les sessions, ja esteu apuntats i per tant ja esteu en el barco i tot ja va endavant. Però en aquest sentit només sí que volia recalcar una mica que la idea que teníem a l'hora d'enfocar aquest curs, de pensar la tensió entre la identitat i els efectes en el context del capitalisme de plataforma, bàsicament ho volíem afrontar des d'una perspectiva multidisciplinar. En aquest cas, la Marta Delate, com a investigadora en cultura digital, que ha treballat qüestions de desigualtat estructural en ecosistemes digitals, i la Berta Gómez, en tant que periodista, experta en ecofeminisme, que ha treballat doncs, amb experiències i testimonis d'assetjaments a les xarxes, i en el meu cas jo, que ho faré diguem, des del camp de la filosofia i més concretament des del de la crítica a la cultura terapèutica, que és una mica el camp que durant alguns anys vaig estar treballant més en detall. Dir-vos això, que la primera sessió jo començo avui amb aquesta que serà una mica més introductòria, que ara ho explicaré una mica, i a partir d'aquí seguirà la Marta Delate amb les seves dues sessions, després hi haurà la sessió de la Berta Gómez i finalment reprendré jo amb dues sessions més. Per tant, aquesta, bueno, ja sé que teniu una mica l'estructura, però per recordar-vos-ho. I com deia abans de començar, només assenyalar que la sessió d'avui, com totes les que tenim previstes, seran en algun sentit autoconclusives, és a dir, abordaran una qüestió molt concreta, a la qual intentarem plantejar alguns dubtes i també donar algunes respostes. Però en aquest sentit, la d'avui sí que tenia la intenció que servís per d'alguna manera desplegar molts dels temes i problemàtiques i plantejaments que intentarem diguem, anar estirant el fil al llarg del curs. I per tant veurem avui que sí que molts dels conceptes i visions que referenciaré d'alguna manera els deixaré allà plantades doncs, perquè després en les següents sessions puguem anar doncs, desenvolupant-les. I en aquest sentit, també dic que intentaré donar moltíssima bibliografia en aquesta primera sessió. Gairebé tot el que vagi comentant estarà referenciat a llibres i articles, també perquè, com que ja veurem, es tracta d'almenys la sessió d'avui una qüestió doncs, d'enradicar l'actualitat, la intenció última que tenia era, per dir-ho així, jo dibuixar un camí bibliogràfic perquè vosaltres el poguéssiu resseguir o a partir d'aquí poguéssiu doncs, agafar el camí que volguéssiu, però que tinguéssiu, per dir-ho així, les eines per començar a investigar al respecte, ja que sí que és veritat que és un tema que hi ha molta publicació i per tant crec que us podrà servir doncs, una mica d'orientació. I també en aquest sentit crec que us han arribat o teníeu disponibles tres articles que us haurien fet arribar, que ja vaig, en principi no eren ni obligatoris llegir en cap cas, però que també estan diguem, per ampliar doncs, els horitzons del que comentarem avui aquí, que seran tres articles que estaran molt presents en la sessió. I simplement dir que també us enviaré, que em vaig oblidar de passar-vos un link a un grup de recerca en el qual podreu trobar referenciats gairebé totes les qüestions que jo aniré fent aparèixer avui aquí i que, per tant, a través de l'Institut d'Humanitats ja intentaré fer-vos arribar perquè el tingueu disponible i pugueu accedir a tot el material. La sessió d'avui l'estructuraré una mica en dues parts, una primera més llarga, que serà més aviat descriptiva o genealògica, i una final, que serà ja a mode de conclusió, que serà una mica més especulativa. Però com veureu, les dues parts estaran relacionades entre si de forma bastant evident, ja que en la primera sí que intentaré abordar la qüestió del malestar en les societats digitals, prenent com a punt de partida un element molt concret, com són els memes depressius, i en la segona sí que ja provaré d'oferir una interpretació que sigui més general d'aquest malestar en el context del capitalisme de plataforma, perquè ens puguem preguntar doncs, les raons d'aquest malestar i, a més, també per les possibles formes de polititzar-ho i per fer-ho dins i fora de la cultura memètica.
Per tant, en aquest sentit, l'objectiu d'aquesta primera sessió, més que extreure conclusions taxatives, maniquees i absolutes sobre la nostra existència com a subjectes digitals, l'objectiu, ja dic, serà fer aquest repàs a les diferents perspectives que s'han anat plantejant en els últims anys al voltant del que és el valor social, cultural, ecològic i polític dels memes depressius. I per tant, ja dic, insisteixo en que intentaré citar i referenciar sempre la bibliografia que utilitza. Comencem doncs ja a entrar una mica en matèria. Com sabeu, he plantejat la sessió al voltant de la pregunta una mica genèrica de per què estan els subjectes digitals tan tristos, perquè bàsicament volia abordar aquest fenomen més o menys recent que són els memes depressius en un context molt, molt concret com són les identity-based platforms, és a dir, les plataformes en general les més mainstream, en les quals es requereix i s'assumeix que serveixin com a mitjans d'autoexposició de la identitat individual dels subjectes. Aquesta denominació que utilitzen molts estudiosos es refereix sobretot a aquelles plataformes, com dic, on s'espera que cadascú hi participi encarnant una única identitat, ja sigui com a persona, sigui com a col·lectiu, o sigui com a empresa, o com el conjunt que sigui, però en tot cas que pugui ser una identitat acreditada. Em refereixo sobretot a Facebook i Instagram, però també podem pensar en altres plataformes com Tinder o LinkedIn, on si bé no és obligatori, per dir-ho així, l'acreditació sí que és recomanable i de fet sempre que es parla o s'intenta agrupar aquestes plataformes sota aquesta idea de la identitat, es cita molt recurrentment una frase de Mark Zuckerberg que va dir, si no m'equivoco, l'any 2010, en el qual coincidia quan va intentar endurir les polítiques de requeriment d'acreditació de la identitat per formar part de la plataforma, en el qual bàsicament acusava de falta d'integritat a totes aquelles persones que no es representaven a si mateixos en les xarxes socials. D'aquí, per tant, que els exemples que us aniré posant i a partir dels quals partirem de memes depressius siguin gairebé tots de grups de Facebook o de pàgines d'Instagram, ja que és en aquest context on la seva multiplicació massiva suposa una novetat o suposa un desafiament i ens obliga, per tant, a fer-nos preguntes sobre la seva repentina viralització i normalització, que ja veurem també, donarem voltes en aquest concepte. En aquesta primera diapositiva que veieu aquí us he posat una sèrie d'exemples de diversos comptes d'Instagram que serveixen una mica de calaix de sastre, per dir-ho així, d'aquest tipus de mem, i no sé si els veieu, suposo que els veieu més o menys bé, però que bàsicament hi ha una multiplicitat de formats, d'estètiques, de conceptes i fins i tot també de perspectives des de les quals s'aborda, per dir-ho així, la relació amb la teràpia, que després ho veurem més en detall, però aquesta primera col·lecció em servia perquè els qui no conegueu el fenomen, per dir-ho així, us en pugueu fer la idea de què estic parlant quan parlo de memes depressius. No us he ficat en detall el nombre de seguidors que tenen aquests comptes, però per dir-ho així, la majoria dels que he anat seleccionant i dels que he anat traient exemples i que aniré utilitzant en la sessió tenen bàsicament centenars de milers de seguidors i alguns d'ells, en alguns casos excepcionals, arriben fins i tot a tenir milions de seguidors. Us he apuntat aquí perquè us feu una mica una idea. Per exemple, Ancient Memes en té 342.000, Sat Memes Original en té 108.000, Sat Topographies 105.000, Bajo Naso 114.000, Nick Cave and the Bad Memes en té 194.000 i després hi ha, com us dic, alguna excepció així més destacada que la fico aquí perquè després hi entrarem més en detall, que és el grup de Facebook Estudiant Problems Memes, que en té gairebé 10 milions i que ja s'ha convertit bàsicament en una empresa que s'ha produït un procés semblant a una compta de memes i de continguts digitals en general espanyola com és Cabronazi, que segurament us sonarà, que també ja ha format el seu propi mitjà de comunicació, que si no m'equivoco es diu Cabro Wall, i en el qual fan tot tipus de notícies virals. Per tant, en aquest sentit seria un fenomen més o menys similar.
a banda d'aquests que servien una mica com a calaix de sastre, també us volia ensenyar que s'han creat alguna sèrie de comptes i de pàgines més o menys especialitzades en un tipus de mem depressiu molt particular, com per exemple els que veieu aquí, que n'hi ha alguns que són basats només en imatges de gats, d'altres que són doncs, en frames de Twin Peaks, la sèrie de David Lynch, que de format veieu que també varia una mica, però per exemple tant utilitza, per dir-ho així, fotogrames reals descontextualitzats per donar-li una aura melancòlica, com directament falsegen el subtítol o falsegen la imatge i la pengen. I després també us havia ficat, per exemple, una de les meves preferides i de les més simptomàtiques, que és la de Sad Topographies, que bàsicament són captures de pantalla de Google Maps en les quals es centren en noms de llocs que evoquen una tristesa o una melancolia tipus Deception Island, Hopeless Way o Frustration Lake, que de fet tots són llocs, bueno, jo sempre tinc la curiositat i vaig buscant i que jo sàpiga en general tots són llocs reals i en cap cas són photoshopejats, per tant en aquest sentit existeixen. I després, doncs, per seguir una mica amb la numeració i perquè us aneu fent una idea també del creixement que ha tingut en els últims anys, us volia ensenyar doncs, això, que hi ha una sèrie de mems que ja no es defineixen tant per als temes que aborden, com els anteriors, que eren o gats o Twin Peaks o així, sinó que aquí es defineixen més aviat pel tipus de format que utilitzen. És el cas de Bajonazo, que és la primera que teniu a l'esquerra, que bàsicament el que fa és fer una espècie de curadoria de vinyetes de còmics, tant còmics contemporanis com còmics més antics, tant còmics espanyols i imatges de fanzins com còmics clàssics o vinyetes clàssiques, i el que fa és doncs, també a través d'aquesta idea de descontextualitzar doncs, buscar una frase que per si sola, un cop diguéssim abandonada en el feed d'Instagram, doncs, evoqui tots aquests significats. Però bueno, podríem pensar en totes aquestes, fins i tot, no ho sé, Policia de l'Afecto, que és la que teniu més a la dreta, que bàsicament juga amb diferents formats, però gairebé sempre utilitza el de l'estètica Wojak, que són aquests dibuixets que teniu amb aquestes persones que encarnen diferents, per dir-ho així, prototips costumistes, i bàsicament es dedica doncs, a explorar aquest format. Per continuar una mica i ja acabar amb la petita mostra, us volia ensenyar algunes comptes, fins i tot ja molt més petites, més nínxol, però que no obstant tenen molta rellevància per la seva significància cultural i pels temes que aborden, com són per exemple els comptes dedicats a mems depressius dedicats directament a una Mark Fisher, el pensador i assagista, i més concretament, com veieu en un d'ells, el seu llibre Realisme Capitalista. Per tant, dic que aquests són importants perquè encara que sí que, diguéssim, a nivell de seguiment és com una cosa molt més menor, sí que tenen molta importància en els debats intel·lectuals, sobretot al Regne Unit i una mica també als Estats Units, pel tipus d'imagineria, idees que hi ha al darrere, que al final de la sessió doncs, una mica ja ho intentarem reprendre, però bàsicament jo us volia posar l'exemple del que va passar, segurament us recordareu o molts de vosaltres ho vau veure o va acabar sorgint per alguna banda, que va ser just després de la Met Gala i de que Alexandria Ocasio-Cortez portés aquest vestit amb el tax de Rich. Aquella mateixa nit va començar a circular un mem que bàsicament el que feia era sobreimpressionar-hi la pàgina de la Wikipedia de Mark Fisher, en la qual s'agafava un fragment concret en el que es venia a dir que sota el tardo capitalisme qualsevol gest pretesament anticapitalista acabava sent explotat com una forma de rendibilitzar de forma capitalista el seu gest. I per tant, doncs, amb aquesta idea que volia ser com una expressió directa de la idea de realisme capitalista, doncs va començar a córrer, es va generar tota una sèrie de polèmiques i sobre si el valor polític o impolític que tenia el gest d'Ocasio-Cortez, i això evidentment doncs, va generar moltíssims memes que interpretaven i reinterpretaven el meme original. Aquí, per exemple, trobeu el que hi ha els de, ara no me'n recordo el nom exacte, però que hi ha els dos senyors amb estètica Wojak enriguent-se'n de la persona que havia fet el muntatge original, i a partir d'aquí, doncs, bueno, per això ja dic multitud de mems, i això doncs, es va traduir en un debat entre diferents acadèmics que van començar a publicar articles sobre, no només sobre el gest d'Ocasio, sobre què hauria pensat també Mark Fisher sobre el gest d'Ocasio,
i la cosa va anar derivant. Jo ficava aquí, per exemple, Owen Jones, l'assagista i expolític, crec que ja no participa en política, que també té un podcast i també va dedicar un programa sencer a aquesta qüestió. És a dir, malgrat són fenòmens molt més nínxol en aquest tipus de mem depressiu, sí que és veritat que tenen molta influència i ara recentment s'ha publicat, ja com per tancar una mica el cercle, aquest llibre que és The Memeing of Mark Fisher, de Mike Watson, que bàsicament, com veieu, fins i tot la coberta mateixa del llibre és un mem, i que es va produir la situació molt estranya que en el moment que es va anunciar, Zero Books, l'editorial, va anunciar la publicació del llibre, hi va haver-hi una espècie de confusió que no sabia si era un llibre de veritat o era només un mem. Per tant, per dir-ho així, doncs, aquesta qüestió és una mica el marc des del qual vull plantejar una sèrie de reflexions avui. La pregunta que d'alguna manera ens hem de fer, i que és com cap on vull anar redirigint la pregunta original, és doncs, en quin moment i per quins motius, per quines raons, va començar a tenir sentit compartir aquest tipus d'imatges, com les que podeu veure ara en pantalla, en una xarxa com és Instagram o com pot ser Facebook, diguem, les dues són Facebook, però em referia a les plataformes, a les xarxes concretes. Perquè en aquest sentit, ara ho explorarem una mica més, però la idea és en quin moment comença a tenir sentit o comença a ser habitual o molt més habitual del que ho era, que entre les stories, per dir-ho així, de la imatge de la cervesa, les patatetes, l'aniversari del veí i quatre coses més, doncs ens apareixin memes doncs, de la Rana Gustavo buscant sogues per penjar-se, o tot tipus de memes que fan d'alguna manera referència explícita a pensaments i el que per dir-ho així, per agafar una mica així, la idea d'Espinosa de les passions tristes, és a dir, tota la sèrie, tot el conjunt d'efectes que d'alguna manera remeten a la melancolia i a la tristesa. En aquest sentit, això és un desafiament i demana que ens ho preguntem perquè pel fet mateix la preeminència d'aquest tipus d'imatges en una xarxa com Instagram ja seria contraintuitiva per motius algorítmics. Jo no hi entraré gaire en això perquè no és el camp que més domino, però que bàsicament resulta evident que en cap cas doncs, no es premia el tipus de publicacions que s'associa a paraules com ara tristesa, melancolia, depressió, com podeu veure en aquesta mateixa imatge, que quan intentes, per exemple, fer una cerca en el buscador d'Instagram, ja directament doncs, t'ofereix aquesta recomanació en la qual es diu que en el cas del suïcidi concret, per exemple, han amagat publicacions per motius de salut mental i per tant, doncs, podem imaginar que d'alguna manera també l'algoritme no afavoreix el tipus de publicacions en els quals hi ha moltíssim text i no s'hi veuen figures antropomòrfiques. En aquest sentit, en quant a estudis que d'alguna manera han intentat avançar en l'estudi d'això, n'hi ha un estudi que es va publicar l'any passat d'Algorithm Watch, una associació alemanya que és bàsicament en defensa dels drets digitals i dels drets en relació a l'algoritme. El que va concloure després de fer un estudi de diverses setmanes amb comptes noves i diferents perfils és que era igual, per dir-ho així, el tipus de persona que intentés accedir d'alguna manera a la xarxa, que sempre el que premiava era aquelles fotografies en les quals hi havia més pell visible i més cos humà visible, i en aquest sentit tant les fotos de les cares com les fotos de persones, per exemple en banyador, doncs, tenien molta més preeminència doncs, això que no pas imatges que tinguessin molt més text o que no utilitzessin figures antropomòrfiques. Per intentar, per dir-ho així, posar una mica de context a l'aparició i irrupció d'aquests memes, hem de tenir present, evidentment, que hi haurà un factor clau que serà que es fa des de l'humor i des de la ironia, que serà una qüestió que ja hi entrarem, però ja dic, per entendre-ho, també val la pena començar a pensar quina relació té amb un malestar creixent de gran part de la població, en especial dels més joves, i amb les dades doncs, cada vegada més preocupants que anem coneixent i es van publicant sobre salut mental, sobretot en relació a la fatiga, a l'ansietat, a l'insomni, a la depressió i al suïcidi, i un llarg etcètera, per dir-ho així, de patologies que associem amb la vida sota el neoliberalisme i que tendim a intentar
analitzar des dels seus condicionants socials. Aquí no tinc espai per entrar a discutir aquests determinants socials i polítics i econòmics de la fatiga i d'aquesta fatiga depressiva, però sí que val la pena, volia deixar apuntat almenys aquests dos elements que serveixin, diguem, per emmarcar una mica el debat, que per una banda és aquesta notícia que veieu aquí del Salto sobre l'augment dels intents de suïcidi i les autolesions aquí a Espanya, bàsicament són dades de l'augment de l'any passat en relació a la pandèmia i postpandèmia, però en aquest sentit és molt simptomàtic. I l'altre element que volia agafar també una mica així per referenciar, que a més em venia bé perquè s'acaba de publicar aquesta mateixa setmana la traducció aquí en castellà, que és aquest llibre d'en Helen Petersen, que és el No puedo más, que potser alguns ja us sonarà o coneixereu el llibre, però perquè s'ha convertit en una publicació bastant icònica, perquè ell era una periodista de BuzzFeed que va publicar un article que es va convertir molt viral, en el qual el que bàsicament plantejava era renombrar i reconceptualitzar la generació millennial com la generació cremada, la generació burnout. I per tant, a partir d'aquell reportatge, doncs, que ja dic, es va convertir també una mica en el punt de gir sobre una sèrie de discursos públics que hi havia respecte a la qüestió generacional, que intentava o que projectava, diguem, una imatge moral de la generació millennial i Z com una generació de ploramiques, de persones fràgils, que no podien amb res, que qualsevol cosa se'ls feia una muntanya. I una mica a nivell públic aquest llibre doncs va servir doncs per fer, almenys en el món anglosaxó, diguem, un punt de gir i generar molts debats i discussions al voltant de repensar aquests determinants socials de la fatiga i no veure-ho com una falla moral, sinó començar, diguéssim, ja també dintre d'un context més mainstream a pensar en tota aquesta qüestió més política. Però en aquest sentit també us ho volia ficar ja d'entrada per deixar clar que el que vull fer aquí no és ni molt menys, per dir-ho així, insinuar o suggerir una espècie de relació causal simple entre que major malestar social i més persones amb problemes de salut mental, doncs més memes depressius i més circulació d'aquestes imatges a les xarxes, sinó pel contrari, mirar d'entendre quines són o quines han sigut les condicions de possibilitat d'aparició del fenomen dels memes depressius, quina relació té amb el format i el mitjà amb el qual s'expressen i circulen, la funció que adopten en el marc de la cultura terapèutica, que serà una de les coses que més m'interessarà veure, i sobretot la possibilitat o no, que aquí anirem al final de la sessió, de que aquests memes depressius puguin acabar convertint-se en una via per articular col·lectivament un malestar al qual farien referència. En aquest sentit, també volia començar deixant clar que, per dir-ho amb una fórmula una mica genèrica, hi ha moltes formes d'estar i sentir-nos trist en el si del capitalisme de plataforma com a subjectes digitals i que en algun sentit qualsevol anàlisi d'aquest malestar digital haurà de ser per força multifactorial i no es podrà reduir en cap cas a expressions memètiques, que són una mica les que abordarem aquí. En aquest sentit, per veure una mica aquest pla, aquest paisatge més ampli, el llibre que us he posat aquí de Grid Loving em sembla paradigmàtic al respecte, precisament perquè mostra molt bé la relació de les plataformes amb la tristesa no és en cap cas nova, no és recent, com estava plantejant jo ara, i no només no és nova, sinó que a més s'ha articulat de moltes maneres i s'ha d'analitzar des de moltes perspectives. Algunes d'elles, que són les que ell enumera en aquest llibre, tenen a veure amb l'estructura mateixa de les plataformes. I no ho sé, us posava per aquí alguns exemples tontos trets del llibre, però que crec que poden servir una mica per orientar, que són, per exemple, aquesta frase que teniu aquí de tus marques azules me acosan en mis noches insomnes, esas marques azules, que bàsicament és Loving parafrasejant un vers, una espècie de poema. No conec la referència, en la nota peu de pàgina tampoc no està referenciada, però evidentment està fent aquest joc líric, a més jugant amb el sentit de la paraula blau i blue, que és tristesa en anglès, per referir-se, que ja us podeu imaginar, el doble tic blau de WhatsApp, i a la idea de l'angoixa relacionada amb l'acceleració i la monitorització del nostre comportament en entorns digitals. I per tant, en aquest sentit, justificant, diguem, aquest malestar en aquesta infraestructura mateixa de la plataforma.
Ell mateix, en aquest sentit, en el llibre repassa tot tipus de teories, que ell diu més o menys deterministes, sobre com les xarxes socials manipulen conscient i inconscientment els usuaris a través. Doncs, bueno, ja us podeu imaginar, doncs, amb tota la literatura que hi ha al voltant, doncs, dels xuts de dopamina, de la relació addictiva que adoptem amb les xarxes i amb aquesta necessitat sempre de obtenir més estímuls i, per tant, d'aquesta infelicitat fomentada que ens portaria i ens generaria aquesta relació de dependència amb les xarxes, que ja dic que ell, per exemple, respecte a totes aquestes teories es mostra una mica escèptic i em sembla una perspectiva que és molt interessant la seva, però en tot cas també és una de les que contempla com a fons d'aquesta tristesa digital. I finalment, per suposat, també aborda i discuteix el tema de tot el que seria el sad posting, és a dir, postejar qualsevol contingut relacionat amb la tristesa, i més concretament el sad phishing, que aquest sí que ja és com un fenomen més concret, però que té a veure precisament amb l'ús o l'exageració de la tristesa en entorns digitals per treure'n un rèdit que es pot expressar de moltes maneres, ja sigui amb visibilitat, amb atenció de qualsevol tipus o monetitzant-la, que també és una de les coses que ell analitza i en el llibre aborda diferents casos d'èxit en respecte d'aquest tipus de fenòmens. De fet, si us interessa la qüestió del sad phishing i la rentabilització de la tristesa online, la Berta Gómez té publicat a Vice un reportatge sobre el tema, que va parlar amb diferents persones que compartien quotidianament experiències tristes i problemes de salut mental a les xarxes i com es relacionaven amb el fet que això els generés més visibilitat, més seguidors, etcètera, etcètera, i que si us interessa el tema, doncs podeu seguir investigant per allà, i si me'n recordo ja també us passaré el link quan us enviï tota la bibliografia que us he promès. Per tant, per seguir aprofundint una mica i anar direccionant molt més el tema que ens interessa, comencem pel xoc que suposa la circulació d'aquests memes depressius que hem estat comentant, que ara més endavant definirem en detall, però el xoc que suposa, que és al principi el que us deia, en plataformes molt determinades com són Facebook o Instagram, donada la funció social que havíem atribuït o d'alguna manera havien tingut fins ara aquestes plataformes com amplificadors de la idea neoliberal de l'individu com a empresari de si mateix, que ha de treballar per gestionar la seva marca personal i on cada post d'alguna manera es pot considerar una forma de treball per augmentar el propi capital social i en el cas de que ho puguis monetitzar, doncs també el propi capital econòmic. Clar, això a la pràctica es tradueix que en el context d'aquestes plataformes hi havia una aproximació economicista i productiva a la pròpia identitat, és a dir, tots els comportaments que segurament haureu vist, sentit o haureu practicat en el sentit de fer fotografies de qualitat a la Golden Hour o en el moment just, monitoritzar les hores en les quals es publiquen aquestes fotos perquè tinguin més o menys likes, intentar ensenyar unes activitats o no unes altres, per tant, de projectar una imatge determinada sobre el tipus d'activitats que fem i la imatge d'èxit que tenim, que al final doncs, no és tan diferent del que fem, per exemple, a LinkedIn, i podríem seguir doncs, amb un llarg etcètera de comportaments que més o menys us podeu fer una idea i que té a veure amb aquest acostament productivista a la representació de la identitat online. Però també podríem anar més enllà, per dir-ho així, del caràcter representacional i deixar de pensar la nostra relació amb les plataformes des d'aquesta dicotomia online-offline i veure que això, no, aquesta aproximació neoliberal a la identitat digital no només tenia efectes, per dir-ho així, a la forma de presentació, no era només una qüestió formal de pura aparença en un món immaterial, sinó que tot el contrari també té, diguem, conseqüències directes en el tipus d'activitats i en la forma de vida que portem precisament per la necessitat de que existeixi una coherència entre aquests dos mons. I per tant, doncs, en aquest sentit, de la mateixa manera que fèiem tota aquesta enumeració, també podem pensar com aquest mateix discurs doncs, porta un cultiu de l'autooptimització del subjecte a la idea de la necessitat de portar, no ho sé, una dieta saludable, d'anar al gimnàs, d'estar en forma, de participar en tot tipus d'esdeveniments culturals que després puguin ser compartits o no, però que
aportin els referents necessaris i el capital cultural necessaris, viatjar, no ho sé, fer networking, capital social en forma d'amics, és a dir, tot un tipus d'activitats que també tenen a veure amb percebre el subjecte sota aquesta narrativa del jo neoliberal, però que, per tant, d'alguna manera es tradueix directament en la funció, una de les moltes funcions sota les quals es percebien xarxes com Instagram. En aquest sentit, em fa molta gràcia un mem que me n'he recordat vinguent aquí i no us l'he pogut posar, però d'una compte de memes que molts cops també n'apareixen de depressius, que és la Pícara Justina, que bàsicament té una imatge en la qual ve a dir estoy de vacaciones pero sigo trabajando para Instagram, i és una mica aquesta idea de que tota relació amb aquest tipus de plataformes és també una relació de treball, precisament perquè percebem la nostra relació amb la pròpia identitat com una relació de treball i en aquest sentit d'autoexplotació laboral per seguir augmentant els beneficis i la productivitat de la nostra identitat online. Jo us posava aquí un llibre que, com veureu, és interessant i polèmic al mateix temps i que ens donarà molt de joc per analitzar aquest fenomen, que és el de l'escriptora Donna Freitas, es diu The Happiness Effect, que va ser publicat l'any 2007 i que bàsicament és una espècie d'estudi etnogràfic construït a partir d'entrevistes i enquestes amb alumnes de campus universitari, i en aquest sentit, per tant, doncs, la mostra és bastant esbiaixada, tampoc no aspira a una gran representativitat, el llibre no té una metodologia molt desenvolupada, busca més, diguéssim, el caràcter assagístic que el de ciència social demostrativa, però bueno, perquè ho tinguem una mica present, en el qual bàsicament ella el que es dedica a fer és doncs, entrevistar els seus estudiants, perquè la majoria dels estudiants havien sigut seus, i vol reflexionar sobre la relació que ells tenen amb xarxes com ara Facebook. Instagram la toca una mica menys, però en aquell moment hi havia molta preeminència, per exemple, de Snapchat quan ella estava fent la recerca, i per tant és una de les xarxes que més apareix, però també hi trobem Tinder i moltes altres plataformes. En aquest sentit, crec que és un llibre, per això us dic, molt interessant i que el posava aquí, perquè capta i retrata molt bé la doble consciència com els usuaris s'acosten a aquestes plataformes, ja que la majoria, ja dic, any 2007, són, 2016, 2017, perdó, són molt conscients doncs, de la pressió que senten per publicar continguts sota aquest paradigma que ara estàvem comentant, d'aquesta, diguem, obligació de mostrar-se feliç, de mostrar-se exitós, de mostrar-se professional, de mostrar-se, etcètera, etcètera, a les xarxes socials. I al mateix temps, doncs, eren conscients de que tothom tenia aquesta mateixa pressió i que, per tant, de la mateixa manera que ells d'alguna manera impostaven aquesta imatge i la treballaven i els costava un esforç, a la resta de gent també. A més, a part d'aquesta doble consciència, també vivien, per dir-ho així, la contradicció de que la comparativa constant amb les altres persones i el model de vida feliç que projectaven a les xarxes els seguia afectant i generant malestar igualment en la seva autoestima, en la seva percepció d'èxit personal a nivell professional o a nivell social. I per tant, doncs, en aquest sentit, que malgrat ser conscients d'aquesta contradicció, ho seguien passant malament. De fet, aquesta doble consciència és tan, per dir-ho així, tan extensa que jo us havia posat aquí, per exemple, alguns dels molts memes que hi ha, bàsicament, que es dediquen a retratar això, o sigui, la diferent forma, en aquest cas, com ens aproximem a les diferents xarxes socials, però com, en el cas específic d'Instagram, hi ha aquest imperatiu de mostrar-se, doncs, això, sempre perfecte, sempre feliç, sempre autèntic. Ara tornarem a més en detall al llibre de Freitas, però em sembla molt interessant interpretar aquest llibre en un context una mica més ampli, que bàsicament és el de el que la sociòloga Eva Illouz anomena cultura de l'autoajuda i que més recentment s'hi ha referit també com a happycracia, i que es refereix, diguem, a com l'imperatiu de felicitat combinat cada cop més amb les tesis de la psicologia positiva han fet que s'acabi responsabilitzant els individus de la seva pròpia infelicitat i del seu propi patiment, en la mesura
que s'assumeix sota aquests marcs que les persones que no aconsegueixen ser felices en realitat és perquè no s'han esforçat prou o no s'han esforçat correctament en conquistar aquest benestar. I no només això, és a dir, si no som prou feliços o no som prou autèntics, que és una qüestió que a més, com hem vist, és generada per aquesta pròpia dinàmica d'aquestes plataformes, també de discursos com ara el de la psicologia positiva, també s'assumeix que, ja dic, no només que són responsables del seu malestar, sinó que també se'ls considera com a subjectes que estan malalts i que, per tant, s'han de sotmetre doncs, a un procés de teràpia o un procés d'autoajuda a través de grups de recuperació. I a més, en el cas de l'autenticitat, que ara veurem amb més detall, és interessant assenyalar que al mateix temps que s'aboca els individus a ser, com vèiem abans, empresaris de si mateixos, que han de treballar constantment en optimitzar-se, al mateix temps se'ls acusa doncs, de ser uns narcisistes, de viure en aquesta cultura fake, només preocupada per l'aparença, per viure en un simulacre, de ser poc autèntics. Per tant, d'alguna manera, per simplificar la doble escala d'aquest debat, el que plantejava era veure que podríem dir d'alguna manera que els subjectes digitals, en el context de les plataformes basades en la identitat, estan sempre subjectes a aquest doble imperatiu. Per una banda, l'imperatiu de felicitat, que el podem resumir molt ràpidament amb la idea de sigues feliç, viu una vida plena i normativa, perquè això és una altra cosa que bueno, aquí no hi entrarem, però el concepte de felicitat, evidentment, no és un efecte que sigui ni un sentiment que sigui presocial, ni que sigui, per dir-ho així, universal, sinó que tot el contrari, està culturalment saturat i el que fa és orientar-nos cap a uns objectes determinats i no cap a uns altres, cap a unes formes de vida determinades i no cap a unes altres. Per tant, en aquest sentit, l'imperatiu de felicitat sempre és directiu, sempre és mobilitzador cap a un tipus de felicitat, socialment i políticament molt saturada. I de l'altra banda, doncs, tindríem aquest imperatiu d'autenticitat, que bàsicament el que et diu és que siguis tu mateix i que no et deixis guiar doncs, per regles externes, que afirmis la teva pròpia autoidentitat al marge de la massa. Ara no entraré, per dir-ho així, tampoc en fer una mica el recorregut del concepte, però crec que és interessant veure-ho com, d'alguna manera, almenys a nivell ètic, el que acaba comprometent els subjectes amb una espècie d'ideal moral d'autodependència, és a dir, porten l'autenticitat i l'autonomia més enllà fins a arribar a un punt en el qual el subjecte ha d'intentar fer-ho tot per si mateix i responsabilitzar-se d'absolutament tot el que li passa, tant per la felicitat com vèiem, com també en aquest sentit de la pròpia naturalitat, de la no artificialitat. Per tant, aquí us ficava, és veritat, una cita de Bayluz i Edgar Cabanes, que crec que funciona bastant bé per entendre una mica a què s'estan referint, que diu l'autenticitat com l'autogestió s'ha convertido en una demanda social, en un aspecto a exhibir en todos los ámbitos de la vida cotidiana, tanto por la reafirmación individual que entraña, como por los beneficios personales, sociales y económicos que se le presuponen. Así, en el plano personal, por ejemplo, la autenticidad se ha vuelto sinónimo de salud mental. Doncs ja dic, veiem doncs, com que hi ha aquesta unió d'aquests dos discursos que fa doncs, això, que no només si no ets prou autèntic a les xarxes i a les plataformes doncs, que tinguis un problema de ser una persona fake o poc autèntica, sinó que a més potser tens un problema que ha de ser tractat i per tant diguéssim connecta directament a aquests dos universos. Com deia, el llibre de Freitas que estàvem veient és un cas interessant i problemàtic al mateix temps perquè mostra com els efectes d'aquests dos imperatius, un cop són amplificats per aquesta cultura de l'autoajuda i perquè d'alguna manera mostra aquesta autoconsciència de les causes del malestar que no fan que desapareixi el propi malestar, és un llibre que va aparèixer també a l'any 2017 i que d'alguna manera adopta una perspectiva molt concreta i el propi llibre pot ser llegit en si mateix com una sort de llibre d'autoajuda, perquè al final el que ella anomena The Happiness Effect es refereix bàsicament a aquest
esforç per aparentar ser feliç que hem comentat fins ara, que per tant, en tant que un esforç acaba generant més infelicitat i ens desconnecta de les nostres pròpies vulnerabilitats, i d'alguna manera el que el llibre ve a dir és que, per dir-ho molt ràpidament i malament, que si volem ser feliços de veritat i no feliços a la manera de The Happiness Effect, doncs haurem de deixar d'intentar ser feliços d'aquella manera i buscar la felicitat d'una altra manera. Per tant, d'alguna manera el llibre, ja dic, acaba portant-ho cap aquí. I insistir en la data, que l'he repetit moltes vegades, perquè just coincideix amb tota la transformació i de l'aparició dels memes depressius, que tindrà a veure, a més, amb aquests dos imperatius de felicitat i d'autenticitat que ara havíem comentat. És que mirava l'hora perquè vaig molt tard. Bueno, intentaré anar doncs, una miqueta més ràpid. Bàsicament, insistia doncs, en la data en la qual es publica el llibre, perquè bàsicament Jay Owens, en aquest article que teniu referenciat aquí, que és el Post-Authenticity and the Ironic Truths of the Memer Culture, bàsicament el que fa és datar la mort de l'autenticitat, diu ell, en la data exacta, que és entre 2015 i 2016. Per datar la mort de l'autenticitat, que d'alguna manera també és el que estava fent el llibre de Freitas, per això ho fico en comú, és bàsicament, ell connecta dos fenòmens. Per una banda, el que considera molt ràpidament la desaparició del hipsterisme com a estètica que apareix en les revistes de moda, és a dir, considera, fa una anàlisi en el context de les revistes de moda, sobretot en el món anglosaxó, i diguéssim que aquesta figura i totes les seves reinterpretacions doncs, considera que a partir d'aquí ja desapareix definitivament, i per tant juga amb aquesta idea de que desapareix la identitat suposadament més natural, més autèntica i com s'intentava presentar, i d'altra banda perquè coincideix amb un fenomen que va aparèixer com una espècie de tendència entre les persones més joves, que és el que teniu aquí, que és aquesta idea de Finstagram, de fake Instagram, en la qual va començar a haver-hi doncs, aquest moviment en què moltes persones s'obrien una segona compte a Instagram en la que poder penjar fotos en la que poguessin sortir doncs, fent ganyotes, sense maquillar, sense arreglar-se, sense preocupar-se pel text, per l'hora que el penjaven, és a dir, com una espècie de repositori on hi havia aquest jo veritablement autèntic per oposició al jo impostat de les xarxes. Per tant, ell juga amb aquest concepte de postautenticitat precisament perquè això identifica la mort d'aquesta autenticitat fake en aquests anys, però és molt interessant perquè bàsicament ell, de la manera com interpreta aquesta postautenticitat, és que d'alguna manera el que es fa és recuperar-se el concepte d'autenticitat per fer-lo fins i tot encara més profund, és a dir, ara fins i tot haurem de demostrar-ho, per dir-ho així, a través de moltes més tecnologies del jo, a més de digitals, i portar, per dir-ho així, a aquesta identitat, doncs, ja dic, més enllà, més de la dicotomia online-offline, material-material. I per tant, doncs, en aquesta cultura post-autenticitat es requerirà d'alguna manera visibilitzar les imperfeccions i les vulnerabilitats de cadascú per ser veritablement autèntic, que és just el que defensava Freitas. Per tant, d'alguna manera, lluny de desaparèixer el concepte, aquí el que es fa és rehabilitar-se. I l'altre element que comença a aparèixer també en aquesta època i que es pot analitzar en paral·lel és l'aparició d'un altre tipus de memes, que són els wholesome memes, els que es poden traduir com memes saludables, en els quals bàsicament el que s'intenta, per dir-ho així, és plantejar missatges de reforç positiu envers tot aquest tipus de malestar que abans havíem descrit, i per tant d'alguna manera apareixen en el marc d'una sèrie de discursos que, ja dic, des d'una perspectiva terapèutica busquen la desestigmatització de totes les qüestions relacionades amb la salut mental i aborden la necessitat de ser emocionalment intel·ligent, de tenir responsabilitat afectiva, i en aquest sentit doncs, això també el podem veure com una espècie de reacció al happiness effect que havíem vist, en el sentit que volen combatre aquest malestar digital.
Lucie Chateau, que és una estudiosa que és dels mems depressius, que ara entrarem més en detall en el que ella comenta, però es refereix sobretot als contraposa i els relaciona amb els mems depressius perquè bàsicament els defineix aquests mems saludables com que reforcen les estructures d'autenticitat perquè rebutgen la ironia com a forma d'autoexpressió i en el seu lloc moltes vegades reiteren les narratives de la indústria del benestar sobre la recuperació en el sentit de, perquè bueno, ho he traduït així una mica raro, de la recovery culture, en plan pensant en Alcohòlics Anònims i tots els grups d'autoajuda comunitaris d'aquesta idea i després doncs, els mecanismes d'afrontament i d'autocures. Per tant, diguem, són dos, en aquest cas, per exemple, el dels mems saludables apareix també com si abans vèiem que davant de l'imperatiu d'autenticitat apareixeria aquesta postautenticitat, davant de l'imperatiu de felicitat apareixen tota aquesta sèrie de publicacions que d'alguna manera també venen a combatre les fonts d'aquest malestar, però en aquest cas amb optimisme i amb aquest discurs terapèutic. Aquí bueno, us havia posat alguns exemples de mems d'aquest tipus, crec que ja més o menys us podeu fer una idea de per on van. Per tant, el que volia acabar plantejant és que en aquest doble context i en aquesta forquilla d'anys més o menys curta que va de 2015 a 2017 és on es produeix i on Lucie Chateau, que és l'autora que jo agafo diguéssim per basar aquesta interpretació, ella considera que es produeix aquest boom de memes depressius. I ja dic, parteixo d'aquest article, que és un dels que em sembla més interessants al respecte, i on ella intenta fixar això, el context ampli del que ella anomena la Internet Depression Culture, que fa referència en general a tot el contingut que es publica en plataformes mainstream i basades en la identitat sobre salut mental i setposting en general. Una de les dades més interessants que cita a partir d'un altre estudi, en aquest cas sí sociològic de cas, és que perquè ens fem una importància una idea de la importància que han guanyat aquests mems en aquests anys, és, ja dic, aquest estudi que és publicat de 2020, en el qual bàsicament el que feia era rastrejar Instagram l'etiqueta Depression per veure què s'hi publicava i diguéssim feia un estudi detallat no només de l'etiqueta, sinó bueno, era molt ampli de les publicacions relacionades i de tot el tipus d'imatges que apareixien abans i després. I bueno, la conclusió que arribava a aquest estudi és que al final el 35% dels continguts relacionats amb l'etiqueta eren memes depressius. Per tant, és un 35%, sembla que és bastant, en una xarxa social com Instagram. La definició que dona Chateau d'aquests memes és la que teniu aquí posada, us la llegeixo ràpidament, diu «cualquier forma de contenido que haga referencia a sentimientos de autodesprecio, ansiedad o depresión, de manera irónica. Ofrecen la posibilidad de compadecernos juntos gracias a estos sentimientos supuestamente compartidos». Los memes depresivos usan la ironía para reconocer algo que es muy real y que está muy extendido, pero de lo que todavía es muy difícil hablar en serio. En aquest cas, la definició que teniu aquí no és una definició acadèmica, sinó que està extreta d'una entrevista, però que bàsicament crec que serveix per veure molt clarament els dos elements fonamentals que ella identifica en els memes depressius. El primer, que és la ironia, i el segon, bueno, la ironia i la preeminència d'aquest humor autodespreciatiu, que bueno, no sé si està gaire ben traduït, però bueno, aquesta idea que ja ens entenem de riure's d'un mateix, doncs aquesta ironia i aquest humor per una banda, i de l'altra el fet que aquests memes depressius aconseguien generar discussions públiques o semipúbliques en el context de les plataformes digitals sobre qüestions afectives que abans eren tabú o que costaven d'articular i que al mateix temps és capaç de crear consensos al voltant d'aquests problemes i d'alguna manera de normalitzar-los. Ara entrarem a veure aquestes característiques en detall, però abans volia fer... Bueno, intentaré anar molt ràpid per allò que deia, sí... pel temps, però bàsicament volia fer algunes reflexions al voltant del concepte mateix de mem. Bàsicament per l'evolució que ha tingut, us ho deixo només apuntat, en aquest llibre hi ha articles molt, molt interessants, aquest que teniu d'aquí de Postmims, i en concret jo us volia assenyalar l'article de Roy Christopher, en el qual fa tota una evolució del concepte de mem des del seu naixement en l'obra de Richard Dawkins i la perspectiva doncs, més o menys darwinista que hi ha al darrere i genètica, i ell proposa un canvi de model, una interpretació epidemiològica i virològica, per dir-ho així, dels mems i de la seva circulació, i a més proposa doncs, aquesta idea de post-mems,
que ho fa bàsicament com una, o sigui, no només per marcar aquest canvi en la interpretació de com funciona la circulació mediàtica dels memes, sinó també per donar a entendre una cosa que ell ho explica com a anècdota, que és com tots els teòrics de la cultura digital durant els anys 90, diu, cada cop que havien d'anar a una presentació a parlar de memes havien d'explicar que era un mem. I la transformació que s'ha produït ara és que ara és no cal explicar-ho perquè, diguéssim, ja han adoptat una preeminència social, diguem, que ja resulta innecessari com a mínim explicar, diguéssim, què és. I en aquest sentit, doncs, bueno, us proposava, però això ja ho podreu veure perquè ho teniu bàsicament en els articles que us he enviat, diferents caracteritzacions des de diferents àmbits metodològics sobre com funcionen els memes i com els podem interpretar, però bàsicament que tenen a veure això, en veure'ls ara d'una doncs, forma molt més àmplia, ja no centrats en un format molt concret, sinó que poden ser, diguem, adoptar moltes formes diferents. D'altra banda, el fet de la polivocalitat, o alguns parlen de polifonia, el fet de que permeten en un sol contingut articular diferents perspectives i fins i tot identificar-te amb realitats que no són la teva i per tant que genera aquesta capacitat de crear comunitats efectives. Però bueno, ja dic, com això és no dels memes depressius sinó dels memes en general, doncs ho volia deixar apuntat. I també que bueno, això, com que ja hi tornarem, era de les coses que volia anar plantejant, era sobretot explicar una mica, diguéssim, que també haurem de tenir present, i serà una de les coses que treballarem en les properes sessions, les que seran al final, que bàsicament serà el per què d'utilitzar el concepte de capitalisme de plataformes i adoptar una mirada materialista sobre els memes, tant des de la perspectiva de les dades i el caràcter empresarial que hi ha darrere d'aquestes plataformes i les diferents formes que adopten i les relacions que tenen, diguem, no només amb els subjectes, sinó també amb les ciutats i amb el planeta, i després hi ha una perspectiva directament geològica de la pròpia materialitat que hi ha no només en les imatges, sinó també doncs, en tota l'estructura que podem pensar doncs, que perquè puguin circular memes, doncs, per exemple, les granges de servidors, el cablejat que creu els oceans, diguem, perquè internet pugui arribar, i en aquest sentit us ficava aquest exemple de l'explosió de memes que bloqueja servidors i que és capaç doncs, de crear una espècie de col·lapse dintre de Silicon Valley. Però ja dic, això eren com apunts molt més generals sobre la noció de mem, o sigui que tiro endavant per anar a apuntar ja bàsicament als elements claus d'aquests memes depressius. Sobre la idea de la ironia, tal com l'afronta Lucy Chateau en aquest article, bàsicament el que li interessa en ella és que si ho pensem bé, qualsevol post-depressiu sense la ironia, sense això que hi posa el receptor, ell utilitza una definició d'ironia que pren de Wayne Booth, que és molt interessant i que fica molt la mirada en la recepció, però que bàsicament que si no hi hagués ironia, bàsicament no significaria el mateix publicar a Twitter amb vull morir que penjar la foto d'un gatet a dalt d'un terrat dient que es vol, me voy a hacer la automorición. És a dir, els propis codis que s'utilitzen fan que, diguéssim, es transformi de sad posting normal en una cosa que pot ser més o menys diferent. En aquest sentit, per tant, ella veu en aquest ús de la ironia una resistència tant a l'imperatiu de felicitat i autenticitat, és a dir, al conjunt de la cultura terapèutica tal com la vèiem, com també a la part més material de l'economia del capitalisme de plataformes. Bàsicament, si pensem l'ús dels memes com si fossin una espècie de màscares que ens posem i ens traiem, que és una imatge que ella utilitza per parlar d'aquesta polifonia o d'aquesta polivocalitat dels memes, doncs que això ens convoca a fer identificacions múltiples que no són estables i que per tant no podem esperar que ens ajudin a construir aquesta imatge tancada, singular, especial, autèntica, perfecta i feliç que fins ara d'alguna manera havíem associat amb aquestes plataformes, sinó que més aviat al contrari. Es considera que és una forma de reivindicar maneres alternatives d'evitar aquestes plataformes, és a dir, de propiciar estratègies de recuperació de la privacitat i de formes d'anonimat que ens permetin no abandonar aquests espais digitals, però posar una distància respecte d'aquestes narratives d'autooptimització del jo. I clar, això bàsicament és possible perquè els memes depressius, per definició, no són personals, és a dir, quan jo l'utilitzo no em singularitzen com a individu, no diuen res de mi diferenciat dels altres, sinó tot el contrari. Quan compartim un mem, en termes d'autenticitat, estaríem actuant de mala fe, com dirien els existencialistes. És a dir, estaríem seguint el mainstream, la corrent principal, ens estaríem perdent en la massa indiferenciada, repetint el que tothom repeteix, sense tenir una veu pròpia ni autodeterminar-nos.
comunicar-nos i, per tant, estaríem vivint de forma inautèntica i adoptant les regles i els pensaments i les motivacions d'altres persones i que, per tant, no ens són pròpies i, per tant, ens col·locaríem en una relació de dependència o interdependència respecte dels altres. I el mateix, doncs, però una mica matisat pel que fa a l'economia de plataformes, en el sentit que Chatto només ho comenta com de passada, però crec que és important assenyalar-ho, i és el fet de que el fet que ens intentem constantment diferenciar en les plataformes a través de les nostres preferències de consum i marcant un patró molt clar a nivell estètic, això facilita la feina, per dir-ho així, a les plataformes a l'hora de refinar les nostres dades i crear perfils amb la nostra informació i, per tant, en aquest sentit, el fet de desestabilitzar, diguéssim, qualsevol lògica identitària, ja sigui a través narratiu o iconogràfic, doncs contribueix d'alguna manera a sostreure's aquesta dinàmica més a nivell de dades. Passo més endavant per anar a les conclusions, perquè si no sí que no dono. Si voleu també us puc passar, diguem, tot el PowerPoint i perquè pugueu consultar les referències. I passo al que deia una mica a la part potser més especulativa o més d'oferir una mica de context a què podem fer amb aquests mems depressius. Perquè bàsicament un cop hem vist totes aquestes condicions d'emergència d'aquests mems i que ha fet possible, diguéssim, la seva explosió, podríem reformular una mica la pregunta que fèiem al principi sobre per què els subjectes digitals estan tan tristos i plantejar-ho, doncs, no tant el per què estan tan tristos, sinó per què utilitzen mems depressius per evidenciar-la o per ironitzar sobre un malestar que no tenen. La hipòtesi que d'alguna manera volia avançar i apuntar i que crec que estava d'alguna manera recolzada en tota la literatura memètica que havia anat plantejant era que els mems depressius poden servir als subjectes digitals per lidiar al mateix temps amb la idea de la subjectivació neoliberal del jo que hem vist i amb la cultura terapèutica post-autenticitat. És a dir, d'una banda, contra la subjectivació neoliberal del jo en el context molt concret que és el capitalisme de plataformes, és a dir, en la narrativa de l'individu com a empresari de si mateix, amb les eines digitals que ara mateix tenim d'autoregistre i autopresentació i automonitorització de totes les nostres dades corporals, que ens permet portar fins a l'extrem la lògica de l'autooptimització productiva en totes les esferes de la vida, en la laboral, per suposat, però també i especialment en l'afectiva, doncs ja no estem, per dir-ho així, en una fase en la qual simplement és doncs, la foto a la Golden Hour i l'hora en la qual ho publico, sinó és tota una sèrie de dispositius biopolítics que mesuren i regulen tota la nostra existència fins a l'última gota de suor, per dir-ho així, i en aquest sentit doncs, porten fins a l'extrem aquesta narrativa neoliberal del joc que havíem comentat. Per tant, d'alguna manera, a nivell del context de comunitats digitals d'aquestes plataformes mainstream, d'alguna manera crec que els mems depressius podrien servir per lidiar amb això. I també, com deia, per lidiar amb la cultura terapèutica post-autenticitat, és a dir, amb totes les narratives de gestió emocional d'aquest malestar, que al final el que fan és autorresponsabilitzar els subjectes de les seves pròpies dolències i d'alguna manera abocar-los a fer un treball constant de reinterpretació d'aquest malestar i per tant doncs, a seguir d'alguna manera aquesta mateixa lògica optimitzadora ja no amb qüestions d'aconseguir l'èxit sinó de sanació i que en últim terme té a veure doncs, amb aquesta conquista de l'autenticitat. Dit d'una altra manera, crec que els mems depressius permeten no subsumir el malestar sota cap narrativa social que ressignifiqui el dolor en clau productiva o terapèutica, és a dir, no busquen cap resolució simbòlica ni tampoc una forma de tapar-lo o de negar-lo. Precisament el que fan és problematitzar-lo i convertir-lo en un conjunt d'efectes i de representacions que són en si mateixes improductives i que en tant que improductives ens obliguen a preguntar-nos per les causes d'aquest malestar. I aquest caràcter improductiu, crec que on millor es veu representat i on millor crec que ha sigut analitzat, ha sigut sobretot en una classe molt concreta de mems depressius, que són els, podríem dir, els mems apocalíptics, que ha estat estudiat per Bogna Conior, que aquí us he posat malament el nom, bueno, sobre una O, és Bogna,
i que, bueno, que crec que il·lustra molt bé el tipus de confrontació que proposen aquests memes depressius. En concret, clar, la idea d'aquests memes és que davant de la falta d'un futur possible, que acaba sent representada per aquesta idea de l'apocalipsi, ja sigui un apocalipsi climàtic o de qualsevol altre tipus, aquests memes depressius al final el que fan és abocar-nos a plantejar-nos quin és el sentit últim de l'agència humana, és a dir, de l'acció humana. Què podem fer si és que encara podem fer alguna cosa? I en aquest sentit, en aquest article, Conyers el que planteja és, diguéssim, aquest mem del This is Fine, que segurament també tots coneixeu i heu vist moltes vegades, el planteja com el mem per excel·lència de l'antropocè, de representació de la crisi ecològica, en el sentit que, bueno, que envoltats entre flames, doncs, l'únic que fem és repetir This is fine, this is fine, this is fine. Com veureu, al final aquesta és la mateixa idea de fons que preocupava a Mark Fisher i tota la idea que hi havia, allò que us havia presentat al principi dels memes al voltant de la seva figura i de realisme capitalista, perquè al final és el que motivava la idea de fons i que s'ha repetit mil vegades amb aquella fórmula que també segur que ja heu escoltat, de que és molt més fàcil pensar la fi del món que la fi del capitalisme i per tant de portar aquesta acció a la pràctica. Conyer, malgrat tot, i això és interessant, no creu que els memes apocalíptics siguin forçosament, per dir-ho així, nihilistes, ni que siguin totalment desmobilitzadors, ni creu que generin una impotència reflexiva que per necessitat ens aboqui a les flames del This is Fine. Llegeixo la cita que diu: això no significa que els memes apocalíptics es tradueixin en una passivitat o que convidin a no prendre part en la construcció del futur. Fan mapes, a vegades amb plaer i curiositat, més que no pas amb por, tant del declivi de l'imperi occidental com, bueno, com de la revenja global davant de la crisi de l'antropocè. I considera, per tant, que el fet d'explorar els imaginaris alternatius a la fi del món i anar més enllà d'aquests escenaris, diguem, de realisme capitalista, d'impossibilitat imaginativa, d'alguna manera poden ajudar a obrir camí o a ser un intent de repensar el paper de l'agència política en un context pòstumà, que això és molt interessant, un context pòstumà i un context d'emergència ecosocial, que això sí que és justament el que veurem en la meva propera sessió, a la qüestió de la relació entre tots aquests discursos amb el posthumanisme. Però crec que ell aquí apunta, doncs, com aquests memes just poden connectar amb allò. Ja per anar tancant, aquesta idea al voltant dels memes depressius apocalíptics em semblava especialment interessant en la mesura que Josa Citarella ha publicat un llibre d'entrevistes, que és aquest que teniu aquí, que, bueno, és molt impressionant i està molt bé, en el que bàsicament, bueno, fa com 20 entrevistes amb creadors de memes i amb comptes que postegen memes que no han fet, és a dir, que diguéssim fan la curadoria, i bàsicament intenta que siguin de totes les ideologies possibles, i després de fer aquestes entrevistes, algunes amb detall, altres no, el que acaba concloent és que la idea del There is no alternative, aquesta idea de no hi ha cap futur, no hi ha cap possibilitat, és comú a tot l'espectre ideològic, i que la mateixa incapacitat per pensar el futur i canalitzar aquest malestar és la font tant de les ideologies més reaccionàries a internet com de les d'extrema esquerra. I bueno, la cita aquesta crec que era bastant interessant, que deia: el espacio político online de los jóvenes de hoy es muy diferente del shitposting de 2016, que a més em fa gràcia que just referencia la mateixa data de transformació. Y digo, la generación Z se encuentra en el otro lado del llamado fin de la historia de Fukuyama. Enfrentados a la peor parte de una inminente crisis social, económica y climática, los jóvenes con movilidad social descendente ahora se reúnen en espacios online para trabajar en la visión de una salida hacia adelante. Hoy parece casi imposible imaginar un mundo mejor. Que és com una de les conclusions a les quals arriba, i és molt interessant perquè em feia gràcia ja com a detall que mentre Francis Fukuyama està a Instagram penjant fotos de les cadires, 6 cadires que ha fet a mà durant els últims 4 anys, que si no seguiu la compte de Francis Fukuyama és molt, molt divertida, ara s'ha passat a la robòtica, mentrestant, doncs, les comunitats estan fent memes sobre el que representa, diguéssim, el seu anàlisi i com superar-lo d'alguna manera a la llum dels esdeveniments. I ja, bueno, he d'anar acabant. Bàsicament volia plantejar, doncs, això, perquè us pugueu fer una idea, ja dic, us compartiré el material, però l'emergència de la figura del Doomer, crec que ho ve, que és un mem que ha aparegut ara l'any 2018 a 4chan,
que d'alguna manera és el que ve a representar al mateix temps aquesta imatge de que no hi ha una alternativa, no hi ha un futur possible, amb la del mem depressiu, i que connecta doncs, molt bé també doncs, amb aquest anàlisi de Mark Fisher, que crec que serveix molt bé per exemplificar aquesta idea de la fatiga de ser un mateix, i que d'alguna manera doncs, ho concentra tot, i valgui ja una mica l'anècdota per acabar, i és que el propi Mark Fisher l'any de, això també s'explica de Memeing of Mark Fisher, l'any 2015 va obrir ell mateix una pàgina de memes que es deia Boring Dystopia, en el qual bàsicament volia fer una recopilació d'imatges de màquines espenedores que estaven avariades i que tenien, o bueno, que estaven molt destrossades, o que tenien el típic cartellet de no funciono, estic espatllada en primera persona, i que bueno, per ell diguem, volia jugar precisament amb aquest tema imaginari. Ell deia que volia qüestionar amb aquella pàgina, que era un grup de Facebook, si no m'equivoco, volia qüestionar la idea aquesta moltes vegades repetida de bueno, no t'agradarà el capitalisme, però com a mínim funciona, i per tant ell era una forma de donar-li la volta aquesta, de mostrar la ineficiència a través de tot aquest imaginari, d'aquesta boring distòpia, i la gràcia és que quan ell mateix, diguéssim, això era com una reflexió per acabar plantejant, diguéssim, sobre la veritable potencialitat o no, diguéssim, d'aquests memes per crear nous imaginaris i combatre aquesta desesperança nihilista, que la gràcia és que el propi Mark Fisher, al cap de poc temps, quan no sé quant de temps el va tenir, però quan la pàgina va començar a triomfar i ja tenia 3.000 seguidors i la gent ho compartia, diguem, com a part de la seva expressió identitària a les xarxes, va decidir tancar-la per aquest mateix motiu, amb l'anècdota que es veu que en aquell moment, no sé si ara es pot, no podies borrar directament una pàgina, sinó que per poder-la tancar havies de fer fora totes les persones, una per una, i que per tant va haver de fer fora una per una les 3.000 persones per poder tancar la pàgina. Per tant, diguéssim que sí que finalment va d'alguna manera reflexionar sobre això, i el va portar també en aquesta imatge, per dir-ho així, molt fatigosa de poder tancar la pàgina, precisament per en el moment que havia arribat, diguem, a un determinat nombre expansiu, doncs va veure que ja deixava de tenir sentit. I bé, ja sí que acabo amb l'últim, perquè a partir de la idea de Sara Ahmed de la importància de defensar la infelicitat, que ja dic, ja us ho faré arribar i així ho podeu tenir, el que us volia acabar plantejant és quin valor podien tenir, no com a ens transformadors per si mateixos, sinó els memes depressius com a arxius d'infelicitat. I perquè tingueu la referència, doncs Sara Ahmed definia els arxius d'infelicitat com aquells que se conformen a través de la circulació d'objectes culturals que articulen la felicitat con la història de la felicitat. Un arxiu d'infelicitat és un arxiu que se constituye en la lucha contra la felicitat. Per tant, en el marc d'aquesta lluita, fins a quin punt podien ser polititzats. I bé, moltíssimes gràcies, i espero que no hagi sigut molt pesat, que he anat molt llarg de temps. Ja no toco. Se'm sent? Ara sí. Espero i desitjo que no soni com a reflexió, perquè no vull ser aquelles persones que fan més aviat una reflexió que una pregunta. Però és com una pregunta, que he anat tenint des del principi quan has classificat la Flor Recepam com a SAT, en plan mem depressiu, i m'ha fet pensar, o sigui, per això, perquè m'ha sobtat una mica, perquè precisament és com una subcorrent que jo gairebé connectaria més amb els wholesome memes. I aleshores també va una mica connectat a tota aquesta idea de normativitat, que vulguis que no, va connectat a la... És que, perdó, és que m'impressiona molt el micro així. No, tranqui, cap problema. En tot el tema de la cultura terapèutica, hi ha una idea de normativitat. I aleshores estava pensant en com voldries connectar tot això amb la neurodivergència, no? Perquè estava pensant també en els discursos antipsiquiàtrics i com precisament els codis semiòtics, que són aquests memes depressius i els memes en general,
han permès a moltes formes de divergència, neurodivergència, divergència afectiva o el que sigui, guanyar visibilitat, guanyar comunitat, i precisament, vull dir, no sé com encaixarien en tota aquesta idea de resistència a plataformes, als imperatius de felicitat, etc, etc. I, bueno, sí, a veure, primer, tens raó amb la classificació que has dit, però bàsicament, bueno, perquè aquí hi ha un element que és veritat que no ho he explicat i jo ho he plantejat una mica diferent de com ho fa Lucy Chaton en el seu article, i és que per ella els memes, els wholesome memes i els memes saludables, sí que els interpreta com una espècie de variant dels memes depressius, en la mesura que sí que formen part, per això abans ho he dit molt ràpidament, bueno, no sé si ho tenia aquí, d'aquesta cultura depressiva d'internet més àmplia que ella analitza, i per tant dintre d'aquesta cultura més àmplia sí que els inclou. I els inclou com una derivació no irònica, i en aquest sentit una mica és la diferència. I sobre el que em dius del tema de com connectar-ho precisament doncs, amb els discursos antipsiquiàtrics i el caràcter, diguéssim, emancipador que pot tenir el fet de tots aquests missatges, evidentment. És veritat que jo potser per anar ràpid aquí ho he ajuntat tot, però jo sobretot estava pensant més en això portat a l'extrem, potser perquè tenia molt present un tuit d'una empresa de fa molt poc que havia fet un tuit meme, vaja, todos tenemos que ir a teràpia fa molt poc, o era una versió molt així, i una mica aquesta idea de portar fins a l'extrem, que això és una qüestió que Eva Iluz ha treballat molt, de com, per dir-ho així, les narratives del jo i l'estil emocional terapèutic, el que fa, per dir-ho així, és aportar veure el jo des de la perspectiva del patiment i per tant considerar que constantment necessita una intervenció. Per tant, evidentment, sí, entenc que gran part d'aquests, per això jo havia ficat és que mai sé pronunciar Flor Recepam, en la qüestió dels memes depressius, perquè jo crec que sí que formaria part o estaria a mig camí i que no seria aquesta interpretació més exagerada que sí que busca ressignificar tota emoció en clau terapèutica. Però entenc que la línia és molt fina i probablement ara no tinc els mecanismes per distingir. Però jo em referia, ja dic, més a aquesta visió que sí que subsumeix la subjectivitat a l'estil emocional terapèutic i que converteix que tota forma d'infelicitat o de malestar o qualsevol cosa que no sigui una felicitat plena, aquí sempre s'utilitza el concepte de, que ara no sé si em sortirà, la definició de l'OMS de benestar, que és un completo benestar físic, mental i no sé què més, que és a dir, qualsevol cosa que no sigui aquest complet benestar i felicitat és ressignificat com a patologia, i aquí és on em sembla que està el problema, però que això precisament no té a veure, diguéssim, amb el fet que les persones que sí tenen una patologia estiguin estigmatitzades i amb el procés de desestigmatització. Per tant, crec que fer una mica aquesta distinció, però entenc que la pràctica és molt difícil i seria, com aquell qui diu, fer una espècie de cribatge mem per mem, però no ho sé. En tot cas, volia plantejar el context més ampli de la cultura d'autoajuda per veure les tensions que hi havia entre aquesta crítica, per exemple, a la postautenticitat i com això després era reintroduït com una forma d'autenticitat. Sí que és cert que impressiona. A mi també m'ha creat l'atenció que els memes d'afirmaciones, bueno, affirmations, perquè crec que, o sigui, quin opines, m'agradaria saber de que més que un pensant que no hi ha futur, en aquest cas és que hi ha un futur però hi ha com a la cinquena dimensió, hi ha tot un tema d'espiritualitat que està molt de moda, podríem dir, que és tendència últimament, i que poder podria ser com una o no hi ha futur, nos vamos a morir todos, o nos pasamos a la quinta dimensión, somos alienígenas, no sé. Però, perdona, quins has dit, els d'afirmació? Sí, afirmacions. Perquè els... A les, quan hi havia moltes captures. Sí, mira. Aquí, aquests, no? Els que sortien aquí.
Ah, però aquesta és la versió espanyola, no? Em sembla. Sí, clar, és que ara anava a dir, la versió aquesta, ara com ho deies, no, perquè per això no em quadrava i t'ho preguntava, perquè aquests bàsicament sí que, aquests jo sí que potser, vale, que tenen una part més wholesome meme, però sí que bàsica, perquè són com, diguem, fer petites afirmacions de gestos quotidians molt fàcils d'aconseguir, en plan, t'has begut un got d'aigua quan t'has aixecat, sigues feliç, que evidentment és irònic i per tant jo aquests sí que ja els col·loco directament en la pàgina 6. Però per això jo ara dubtava de si volies referir-te més als tipus mem acceleracionista que havia ficat al final, en els quals imaginaven doncs, futurs posthumans i aquest tipus de cosa, no? No, doncs he confós. És que l'original, que és l'anglesa, té com un, o sigui, és exactament igual d'estètica, per això l'he confós, i té un rotllo completament diferent. Ah, doncs mira, no ho sabia, no sé, perquè aquesta em va arribar, que la coneixia fa poc i per això l'he acabat ficant, i està creixent ara bastant ràpid aquí, però no coneixia l'original. No, jo només volia que m'aclaressis si s'ha mesurat la difusió que tenen aquests memes, aquests memes depressius, irònics, si algú ha mesurat si tenen molta difusió. Bueno, pel que dius sí que tenen, no? Però a mi se'm fa estrany que tinguin difusió. Però s'ha mesurat, igual que els memes d'excessiva felicitat, no? Aquests tan babosos de molta felicitat, i els depressius, vull dir, si algú m'ha dit, suposo, perquè ho mereixen tot, no? Sí, aviam, jo ara, per exemple, de mesures que ara et puc dir segures i que conec i recordo, hi havia el tema de, per exemple, que dintre, en un estudi fet l'any 2020, en el marc del hashtag depressió, això en anglès, en el món anglosaxó, i hashtags relacionats uns quants més, que ara no me'n recordo quin eren, que el 35% de les publicacions al respecte eren d'aquest tipus de memes, la qual cosa ja és d'allò. D'altra banda, jo ja dic, jo és que no sóc expert en cultura digitals, però en tot cas jo et diria, almenys per la meva experiència, sobretot en l'entorn espanyol, que és el que més conec, que evidentment tenen una rellevància, perquè estem parlant de comptes que han crescut molt ràpid, per exemple la de Bajonazo, es va fundar fa, crec que ara, pràcticament 4 anys farà, i ha aconseguit 114.000 seguidors, la qual cosa és un creixement important i una referència, però si ho comparem, per exemple, no ho sé, amb cantants o amb actors, són xifres relativament petites. Per tant, és a dir, és un creixement i és quelcom que crec que és significatiu, rellevant i més en contextos molt concrets. Per això també citava els espais més nínxols, tipus els de Mark Fisher, que realment allò són comptes que tenen 2.000, 3.000, 6.000 seguidors, però que d'altra banda tenen una rellevància a nivell cultural, de discussió en uns determinats entorns molt concrets, que sí que són importants. Per tant, jo et diria que és algo important, però no arribaria en general a nivells massius que puguin tenir els altres, però bueno, això t'ho dic més una mica com a intuïció, més enllà d'aquesta dada que crec que sí que és rellevant. Aquí tampoc hi ha. Doncs com que al xat tampoc hi ha cap pregunta, si us sembla bé ho deixem aquí i reprenem la propera sessió. Em sap greu haver calculat malament el temps perquè m'he deixat la meitat de les coses, però si un cas, com que ja ho tinc preparat, us passo el material, us passaré la bibliografia ampliada per si... Ja dic, és que és d'un grup, bueno, és el link d'un grup de recerca que bàsicament té un document obert comunitari en el qual tothom va sumant totes les referències a articles acadèmics i publicacions al respecte de memes i en general molts sobre memes depressius, i que a més, com que molts són d'articles d'accés tancats, si et fiques en comunicació amb la pàgina ells te'ls envien de forma gratuïta, per tant està bé que tingueu la referència per si voleu investigar amb això, i us ho envio, bueno, faig que us ho enviïn tot plegat i això. Moltíssimes gràcies.